Quin objectiu ens hem proposat? En els darrers 2 anys s'ha treballat per transformar els casals de la gent gran en equipaments cívics i comunitaris que fomentin la cohesió social, les relacions entre generacions i cultures i la polivalència, i evitar així l'aïllament de les persones grans tot optimitzant recursos públics. Per què és un projecte innovador o exemple de bones pràctiques? Perquè s'ha treballat en xarxa entre la pròpia administració i amb diverses entitats per identificar necessitats i reptes. Perquè s'han proposat iniciatives de transformació orientades a la millora organitzativa i de l'impacte de la Generalitat al territori. Perquè s'han inclòs projectes europeus que lluiten contra el racisme i la xenofòbia. Perquè els equipaments són respectuosos amb el medi ambient. Quin impacte positiu té per a la ciutadania? Aquest model d'equipament incideix en el desenvolupament i la transformació dels territoris. Afavoreix l'autonomia, l'empoderament i l'autoorganització de la comunitat. Treballa des d'un marc de democràcia i participació. Aconsegueix obrir la participació social amb perspectiva intergeneracional i de diversitat cultural. Com impacta positivament en l'organització? Promou la transversalitat amb la resta de departaments de la Generalitat de Catalunya. Treballa coordinadament amb totes les administracions públiques. Introdueix l'enfocament de la responsabilitat social de les organitzacions. Segueix implementant els valors cívics en la vida quotidiana. Alinea la programació dels equipaments amb els ODS de l'Agenda 2030.